El cementeri vell de Vila ja es despertava avui ple de flors. El bon temps d'ahir va fer que molts s'avancessin el dia festiu. El dia d'ayer notamos los visitantes que fueron unas cuatro veces más que un día de estos atrás normales. Amb flors, però també amb espelmes i fotografies. Al cap i a la fi, el més important és fer perdurar el record dels que ja no hi són. Us agrada seguir la tradició de venir al cementeri, de recordar els nostres morts, el que això es recorda cada dia, però són tradicions que crec que s'han de mantenir. Altres s'afegeixen enguany, per primera vegada, a la tradició. És per un amic que li van a fer un homenatge i bueno, m'ha dat per venir perquè en la vida havia anat a ninguna banda així de tot sant ni res. També és un dia de sentiments enfrontats. Un poquito contradictorio el día de estar triste por los que faltan cuando han muerto jóvenes, con luego después la celebración con los mayores que quedan y todo. I quan finalitza la jornada només queda desitjar que l'any que ve no s'incrementin els éssers estimats per recordar.